Unes eleccions municipals són un repte per als mitjans de comunicació locals i per aquest motiu la televisió de Vandellòs i Ràdio L'Hospitalet de l'Infant van apostar per un programa especial en directe d'una gran magnitud que va començar a les 8 de la tarda, hora en què es van tancar els col·legis electorals i va començar l'escrutini i es va emetre simultàniament a través dels dos mitjans de comunicació. Tot i això, a 2:45 del migdia es va fer el primer avanç amb les primeres dades de participació. En aquest cas es va connectar amb els col·legis de Vandellòs i el de l'Hospitalet de l'Infant, des d'on es va oferir una crònica en directe amb l'inici de la jornada. El programa de la tarda va estar conduït per l'Assumpta Llop i Gerard Nomen des del plató de la tele, que hi ha als estudis de la Casa de la Cultura. Ells van ser els encarregats de moderar una taula de tertúlia que va comptar amb representants de 6 dels partits polítics que es presentaven a les eleccions. L'Àlex Prado del PP, Francesc Blanc de Junts per Catalunya, Remei Calvet de la CUP, Carolina Rosado de la FIC, Joaquim Gràcia del PSC i Manel Barceló d'Esquerra Republicana. Ciutadans també va estar convidat però va declinar la invitació. Tots ells van poder comentar les dades de participació, es van aventurar a fer les seves porres. Abans de saber els resultats van parlar de possibles pactes, de les noves incorporacions i dels canvis a les candidatures de noves llistes i es va poder veure l'escrutini en directe i també van valorar els resultats amb el 100% escrutat. Durant el programa es va dur a terme diverses connexions en directe als col·legis electorals. En el cas de Vandellòs les va fer la Dora Anguera i el Roger Saladia i en el cas de l'Hospitalet se van encarregar l'Helena Jiménez, l'Estrella Botello i el Ricard de l'Amo. El programa va finalitzar amb les valoracions de tots els portaveus polítics que han obtingut representació a l'Ajuntament del municipi. Aquest programa és el repte més gran al que s'han enfrontat fins al moment els mitjans de comunicació locals i per la magnitud en tots els aspectes va requerir d'un gran esforç tècnic i humà i només va ser possible gràcies al treball en equip. Gerard Font, Judit Bru, Sílvia Román, Ariadna de la Calle i Joan Estrada van fer possible tota la part tècnica. No els van veure per pantalla, però sense ells res hauria estat possible. Igual que sense els càmeres dels dos col·legis, l'Helena Jiménez i el Roger Saladia, i tampoc sense els tertulians que van assistir a la taula del plató. El programa també va comptar amb la participació del Patrici González, qui feia de comentarista a la ràdio en els moments que per la tele van passar vídeos de la jornada.